La darrera assemblea de la Federació de Municipis de Catalunya va reelegir Manuel Bustos com a president de l'entitat. La reelecció es va fer en el marc de la renovació dels membres dels òrgans de govern després de la constitució dels nous ajuntaments. Manuel Bustos assumeix la presidència per segon cop. Durant l'assemblea també es van elegir els vicepresidents i els membres dels òrgans de govern de l'entitat. Els vicepresidents són Anna Pagans, alcaldessa de Girona, Lluís Miquel Pérez, alcalde de Reus, Lluís Tejedor, alcalde del Prat del Llobregat, Pere Prat, alcalde de Manlleu, Josep Maria Tost, alcalde de Riudecanyes i Lluís Caldentell, alcalde de Pontons. A més, es van escollir els 65 membres que formen el Consell Nacional, el principal òrgan de govern de la Federació, en els períodes que van d'assemblea a assemblea. Està constituït per una representació ponderada dels diferents tipus d'ajuntaments i d'altres ens locals membres. D'entre els membres del nou Consell Nacional es va elegir el Comitè Executiu que dirigeix la Federació de Municipis de Catalunya fins les properes eleccions municipals. L'Assemblea General és l'òrgan màxim de la Federació, en el qual hi són representats tots els seus adherits.